Linguamont Casa de les Llengües i el Departament d'Educació de la Generalitat han organitzat la 5a Jornada Internacional de Bones Pràctiques de Gestió del Multilingüisme, una jornada que s'ha centrat en la gestió del multilingüisme a les aules. Aquestes jornades el que volen és recollir experiències de tot el món que puguin servir de referència aquí a Catalunya per dur endavant polítiques lingüístiques o multilingüístiques. També hi té un pes important l'experiència catalana, sobretot avui en aquesta jornada dedicada al multilingüisme de les llengües en el món educatiu. Catalunya té una experiència en gestió de la diversitat lingüística i cultural que és un referent internacional i encara ho pot ser molt més. Una de les experiències que s'han exposat en aquesta jornada és la de l'Escola Montserrat de Sant Just Desvern. El nostre projecte lingüístic, en podríem dir que és un projecte plurilingüe. Tenim la diferència amb altres escoles que hem considerat des de fa molt temps que, si volem ser plurilingües, el francès havia d'estar a l'escola. I a més tenim la gran sort de que a l'Institut de Sant Just, que només és un, doncs ells també continuen amb el francès. Llavors els nens poden acabar l'etapa obligatòria de l'ESO amb un bon nivell de francès. Tot inici és molt senzill, per tant, el primer any nosaltres el que fem és assentar una base que ells de català ja tenen, de castellà ja tenen, de fa molt de temps, i que els ajuda, els serveix de coixí per poder introduir una nova llengua i de fet, la seva gimnàstica mental és molt àgil, per tant, l'introducció d'una quarta llengua és molt més senzilla. Hem engegat un projecte que compartim amb l'Escola Americana i l'Institut d'aquí de Sant Just i el que fem és que venen aquests dos alumnes a donar suport oral als nens de primer. Una de les activitats més importants de l'any és l'English Day. Durant tot l'any, ells mateixos creen un tale, un conte, entre totes les escoles. Llavors el que fan és que aquell dia, a part de les activitats de diferents jocs que van fent, després llegeixen el conte, fan com una mena de festa d'anglès, no? I que parlin ells en anglès, en els jocs, que intercanviïn també experiències. A més, l'Escola Montserrat va ser un dels centres escollits per a participar en la prova pilot del projecte Euromania. L'Euromania és uns quadernets que dins de cada quadernet hi ha totes les llengües romàniques i tracten diferents temes. I aleshores hi ha 2 o 3 pàgines amb els 5 o 6 idiomes i després el central, en aquest cas nostre, és francès. Els nens s'ho han pres molt bé i a més és molt bonic perquè ells estan llegint textos en portuguès, fins i tot en romanès, però com que tenen el referent, saben el que diuen i que les queden parats a dir però si jo no sé italià, si jo no sé romanès, si jo no sé portuguès, com és que ho entenc? L'any passat un equip de professors de l'escola es va encarregar de traduir els llibrets de l'Euromania al català, l'única llengua europea que aleshores encara no estava inclosa en el projecte.